dedico principalment al cinema. La meva manera de cinema és més agafar la càmera i procurar fer un cinema més lliure, més poètic, més per aquí. Jo sempre procuro relacionar el cinema més amb l'art de la música i de la pintura que no pas el de la literatura o el de la narració o el de la novel·la. Les peces que he fet són gairebé totes en Super 8, que són rodets de 3 minuts i 20 segons, on pots anar acumulant imatges perquè tot funciona en base a fotogrames. També procuro introduir sons de l'exterior i modificar-los, fer com captures sonores del carrer i que aquestes captures s'introdueixin a les peces com a efectes sonors. Una peça com aquesta, que després n'he fet una altra que és de Nova York i és molt semblant, és la idea que durant una setmana estàs de viatge i amb la càmera Super 8, que té 3 minuts i 20 segons i que té uns 3.000 fotogrames, el que pots fer és, en comptes de fer fotografies o fer peces de vídeo, pots agafar la càmera Super 8 i anar sumant fotogrames. Aquesta suma de fotogrames que pots fer durant un cert període de temps concret, en aquest cas una setmana, després el seu visionat serà en 3 minuts. És com un àlbum de fotografies, però que està delimitat a aquell temps. Aquesta acumulació d'imatges a vegades no et dona temps a percebre-les, i les vas acumulant a la retina i la retina procura memoritzar-les i en funció del que veu després fa una combinació d'elles. La qüestió és condensar uns trajectes en peces ben curtes. Se li podria dir el cinema frame a frame o, fotograma a fotograma. Procuro tenir coneixement del que s'ha fet, és a dir, no llançar-me sense haver tingut, sense veure què és el que s'ha fet abans. La qüestió és que el cinema experimental està contínuament qüestionant el mitjà cinematogràfic, l'audiovisual i tot plegat. Abans de dir-se cinema experimental se l'anomenava cinema d'avantguarda, o cinema d'avantguàrdia, cine d'avantguàrdia o avant-garde cinema. I més que res el que feia referència eren els artistes de les dècades dels anys 10, dels anys 20, que eren pintors i que van veure que el mitjà cinematogràfic era un altre mitjà amb el que podien fer art. De manera que gent com Hans Richter o Walter Ruttmann es van dedicar a fer pintures en moviment. Un cinema que ells procuraven com animar les seves pintures. Un cinema molt més lliure. No es queda amb les pel·lícules de llargmetratges que segueixen una novel·la, una història i diàlegs i personatges. Trenca moltes històries d'aquestes. I, de fet, les avantguardes no només es situen al principi, als anys 10, 20, 30. Dins del món de l'art, a vegades es parla de les segones avantguardes per considerar el pop art o el conceptual o el minimalisme. El videoart i el que és l'expanded cinema, combinació de pantalles i aplicació de sons en directe, i fa canviar molt aquestes perspectives. I el que avui podem veure a les videoinstal·lacions o a passes de cinema més directes deriva una mica dels anys 60. Intentar dir el que vulguis a partir d'imatges en moviment i de sons i experimentar amb les imatges i treballar les imatges. Potser encara no sabem el que és el cinema, o que tot el que hem vist com a cinema potser no és la seva especificitat. No només hi ha el cinema d'autor, la Nouvelle Vague i el neorealisme, hi ha altres camps.